Em dic Rim Kamlichi i em presento com a vocal infantil de la CEPE. El Consell Nacional és el consell on es reuneixen tots els consells de participacions de cada municipi. El Consell Nacional serveix per aportar coses i per també, diria jo, treballar diferents temes que ens afecten als joves, als infants i adolescents. No. El Consell Nacional s'organitza en comissions, hi ha 5, la comissió permanent, la comissió de seguiment del règim intern, la comissió de comunicació interna, la comissió de comunicació externa i nous vocals i difusió. Cada membre del Consell Nacional tindria que informar als consells de participació del seu municipi del que fem allí. Un d'ells seria coordinar les comissions. L'altre seria elaborar i implementar el pla de treball que serà aprovat per l'Assemblea. Sí, jo crec que sí, perquè els caps de setmana i bastants dies durant la setmana tinc molt temps per fer coses i com que no faig cap esport, però sí que tinc extraescolars, però no faig cap esport, doncs tinc molt temps de sobres. Estem preparant, vam parlar allò de l'assemblea on es reunien gent de Catalunya, l'assemblea oberta o alguna cosa així, que es va parlar amb l'Ester. No, encara no ho hem definit. Un dels temes que a mi m'agradaria tractar, que és un dels que més ens afecta, és el tema del canvi climàtic. Perquè, clar, això afecta també el nostre futur.